Avui fem macarrons amb tonyina. Pel sofregit he posat una ceba, un parell d'alls, julivert i 2 tomàquets. Piquem la ceba ben petita i la posem a sofregir en una cassola amb oli. Mentrestant, ratllem els tomàquets, però la pell no. Piquem els alls i el julivert i ho tindrem tot a punt pel sofregit. La ceba va sofregint i la hidratem amb una mica de brou. Més endavant, amb vi ranci, posem sal perquè deixi anar l'aigua, l'all i el julivert i finalment el tomàquet, que taparem durant 10 minuts perquè es cogui amb la seva pròpia aigua. Jo hi he posat orenga i pebre vermell dolç. I la tonyina, que en aquest cas és de llauna, però si és fresca quedarà molt millor. Una mica de xup-xup i ja tenim el sofregit. Bullim els macarrons amb aigua, sal i llorer, els escorrem, els integrem al sofregit i ja ho tenim. Bon profit!